Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre, ens toca parlar d'esport, l'esport de la nostra ciutat, i ho fem una vegada més, una setmana més, amb els nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, benvinguts. Bona nit. Hola, bona nit, una setmana més. Hem de parlar d'esports, hem de parlar del que ha passat a la nostra ciutat, sobretot dels principals equips. N'hem parlat fa un moment a l'informatiu, en seguirem parlant al llarg de tota la setmana, però avui repassem el més important pel que fa al món del futbol, de l'hoquei, del waterpolo, i també avui parlarem d'esgrima. Si comencem parlant del Terrassa, hem de fer d'un empat a 0 al camp de la Rapitenca, un partit que després ens explicarà l'Àngel, un partit que va poder assistir, veure en directe i transmetre per la ràdio municipal de Terrassa. Abans, però, si us sembla, anem a veure com està la classificació en aquests moments i a repassar els resultats d'aquesta tercera divisió que s'han produït després d'aquest cap de setmana. Després d'aquest empat a 0 de la Rapitenca i el Terrassa, també destacar la victòria del Sant Boià per 1-0 davant el Vilafranca. Altres resultats: Manlleu 2, Figueres 0, Castelldefels 1, Cornellà 2, Palamós 1, Gavà 2, Balaguer 3, Muntanyesa 1, Vic 1, Gramenet 0, Lot 4, Júpiter 0, Poble Mafumet 3, Rubí 1, Europa 1, Vilassar 0 i el ja esmentat Rapitenca 0, Terrassa 0. La classificació: 3 líders més que sòlids, si més no 3 primers equips que estan doncs, a un pas d'aquesta promoció d'ascens: Olot, Cornellà i Europa, primer, segon i tercer, amb 52, 49 i 45 punts. Aquesta quarta posició, que encara no té, doncs, podríem dir, amo, és ara mateix el Manlleu amb 36 punts, el Terrassa, que és desè, amb 27 punts, i a la part baixa, Vilafranca amb 19 punts, penúltim el Balaguer amb 18, els mateixos que el Cué, que és el Palamós, també amb aquests 18 punts. Veient la classificació, que queda clar, ho portem veient al llarg de les diferents setmanes, els tres primers, Àngel, Joan, queda clar doncs, que moltes coses haurien de passar per no assolir aquest objectiu, només queda aquesta quarta plaça i té els equips que hi han implicats. Sí, queda clar que els tres primers classificats, a més, porten una línia molt regular durant tota la temporada i dona la sensació de que són ferms candidats a disputar el play-off d'ascens a la segona divisió B. Pel que fa a la quarta plaça, bueno, el Manlleu ha estat pràcticament des de la primera jornada amb aquestes posicions, i també l'equip de Jordi Dot dona la sensació de que també és un fer candidat, però no podem oblidar uns altres que venen per darrere, com el cas de Figueres, Sant Boià, Rubí. El Rubí hi era, ha caigut el Rubí. Ha entrat al Manlleu, sí, perquè el Rubí ha perdut el camp de la Pobla i ha fet que perdi aquest quart lloc, però la Pobla que també s'ha recuperat perquè portava 8 jornades sense guanyar, i bueno, aquesta victòria, i a més contundent davant del Rubí, pues, dona la sensació de que també és un seriós candidat, no? Tot i que el fet de ser filial del Nàstic, i que el Nàstic no atreveix per al seu millor moment, o podríem dir que en aquests moments està bastant llunyà encara d'aquesta possibilitat de poder disputar l'ascens per pujar de categoria, la Pobla li passaria el mateix que l'any passat, no? Que seria temps perdut. No? Mm-hmm. Si parlem del Terrassa, un empat a 0, no sé, fem 4 punts. Bueno, jo diria just, que un partit... La pregunta, just o no just aquest empat? Sí, jo crec que cap dels dos va fer mèrits suficients per endur-se la victòria per al joc que van desplegar. No? També és cert que bueno, el principal handicap del futbol és el vent, o sigui, el vent, i quan tots sabem que ahir era un dia especial perquè ja es va anunciar, no?, que hi hauria força vent, la veritat és que el control de la pilota... No es van suspendre partits, sí que s'han suspès en moltes categories. Sí, però tot feia pensar que no seria un partit lluït, no? I així va ser. La primera part, pràcticament, bueno, el Terrassa ni va aparèixer. No? A la segona sí que va tindre 10 minuts d'inspiració, on l'equip va estar molt millor, i després bueno, pues va caure una altra vegada el partit. Veiem imatges, i les anem comentant, Joan, Àngel, imatges d'aquest Rapitenca 0, Terrassa 0, disputat diumenge al migdia. I aquest és la jugada del gol anul·lat a la Rapitenca, gol de Callarissa. Va considerar l'àrbitre a instància del seu linier, que havia fora de joc del davanter de la Rapitenca. Aquí veiem la jugada, aquesta centrada del jugador ja es troba pràcticament en línia de gol, i no sé si trenca sí o no lateral dret aquesta posició. Aquí, des d'aquesta posició, és molt, molt complicada. La veritat és que el Rapitenca, els del Montsià, van ser dominadors. Aquí veiem una molt bona mà de Miguel Ángel, una vegada segurament el millor del Terrassa. Del poc que hem pogut rescatar del Terrassa en aquesta primera part, aquest xut, Àngel, molt, molt amunt,
que tampoc s'identifica quin jugador és. Segona part, la millor ocasió, Jordi Roca de falta, Raúl que posa els punts per enviar-la a corna, i atenció amb aquesta espectacular aturada de Miguel Ángel, a xut de Giemanodo des de fora de l'àrea, qui posa la mà Miguel Ángel, anava per tot l'escaire d'aquesta jugada, i aquí veiem dos, o l'altra ocasió clara que va tenir el Tarsa, que és aquest xut de Carlos Montoro, que surt una mica desviat. I és, és l'únic que hem pogut rescatar d'aquest partit, perquè sí, no, és que no va haver-hi més. Va haver-hi una jugada de Montero també, que... Una centrada que tampoc no arriba. Una rematada molt defectuosa, tenia tota la porteria per ell sol, i la veritat que no va estar encertat en la rematada, però sí que és veritat que el que hem vist és el més rellevant d'aquest partit, no? Bueno, la jugada del gol anul·lat, a mi en directe no em va donar sensació de fora de lloc, però és que no sé exactament què va xiular a l'auxiliar o què va veure l'auxiliar, perquè l'àrbitre va donar la llei de l'avantatge en aquesta jugada per una falta, i a mi em dona la sensació que el fora de lloc no existia si li xiula el que remata, no? Perquè el que remata, o sigui, la pilota va enrere pràcticament, o sigui, no anava cap endavant, sinó em va donar la sensació, perquè ens va agafar pràcticament en línia, no? Però bueno, més enllà d'aquesta errada, o si més no, encertada, perquè a vegades això va per mil·límetres i també sí. És molt difícil, jo penso que també bueno, en les imatges crec que quan va en carrera sí que està per darrere, sí. Però després s'atura, i a l'aturar-se sí, fa que el seu company, el que remata, s'avanci. Però, és molt difícil. Jo crec que aquesta jugada és una jugada de l'àrbitre, no? I l'auxiliar s'implica en un moment on l'àrbitre té, vaja, més capacitat per poder xiular aquesta jugada. Però bueno, jo crec que no va voler desautoritzar tampoc a l'auxiliar, es va anul·lar, tampoc no va haver-hi gaires protestes, cal dir-ho, no? I a partir d'aquí, repeteixo, bueno, un Terrassa que pràcticament no va assistir a la primera part, moltes imprecisions, molt joc aeri, i el Terrassa quan ho va intentar, amb els 10 primers de la segona part, que no va aixecar la pilota perquè era la condició imprescindible perquè es pogués jugar a futbol, ho va fer bé. Però noi, van ser 10 minuts, després ja la cosa va tornar a canviar. I, això és una tònica, aquesta intermitència sí, del Terrassa. Sí, i els empats. Els empats, em sembla que ja som 9 o 10 empats. 9 empats, i això penalitza, vull dir, això penalitza molt amb una lliga de 3 punts, o sigui que... Anem a escoltar, digues. La Repetenc em porta 11. Repetenc i Grama em porten 11, i dic 10. Sí. Anem a escoltar el que deia Miqui Carrillo després del partit del tècnic del Terrassa. Bueno, partit molt treballat, no? Que és un camp molt complicat, penso que Repitenca té un molt bon equip, treballa molt, molta intensitat, després d'aturada, i bueno, veníem preparats a competir, i bueno, si podíem aprofitar alguna ocasió que hem tingut, doncs aprofitar-la, no? No ha sigut fàcil, ha sigut un partit en poques ocasions, però bueno, també hi ha molt treball, i et dic, content amb el treball de l'equip, i bueno, és un punt més, hem de continuar sumant, i hem de continuar. Bueno. Tenim que dir que aquesta roda de premsa no vam assistir, perquè no se'ns va convidar. O sigui que, en aquest cas, l'empresa que ens ha cedit aquestes imatges va agafar Miqui Carrillo, se'l van emportar no sé on, a una part allunyada de la zona de vestidors, que es veu que és una sala que tenen preparada per això, li van fer la roda de premsa i quan van acabar van sortir i ens va dir si voleu, podeu entrar ara i fer-li vosaltres la... Bueno, nosaltres sí que vam agafar els companys del diari i nosaltres el vam agafar fora i després vam parlar amb ell, però que vull dir, les imatges... O sigui... Vam, exclusiva poc, perquè si ja ha arribat aquí, no? Sí. Si les tenim nosaltres, poc exclusiva, sí, no? Sí, però bueno. Que bueno, que ens va sobtar perquè ningú trobava Miqui, on està Miqui Carrillo, vam demanar... I ja estàveu pensant malament, No, ens va dir, no, és que sortim... A més, va viatjar el president, Miqui Carrillo que no apareixia, sí. I vau pensar malament. Sí, aquesta és una altra de les, bueno, de les notícies, no? que cal destacar, no? La presència del president amb la seva família que va viatjar. Estan els ànims tranquils? Sí, jo el vaig veure molt tranquil. És evident que no és la situació que li agrada ni a ningú per la classificació, no? Però bueno... Crec que s'ha d'anar païnt un mica en mica, això també. Jo crec que saps el que passa? Que ara em dóna la sensació, jo tinc aquesta sensació que tothom ja dóna per fet que la temporada està, com aquell que diu, finiquitada, en el sentit que és molt difícil d'arribar al play-off, que per baix no té que haver-hi problemes, no té que haver-hi, evidentment. No hi hauria d'haver-hi, estem d'acord. Perquè això és futbol.
I en aquest sentit, jo crec que potser, no sé el que pensaran, no? Però és més pensar en la propera temporada que no pas en el que ja es pugui fer en aquesta, que és acabar el més dignament possible, intentar de sumar aquests 45 punts el més aviat possible i després a veure què passa. Proper partit. Diumenge, 5 de la tarda, Estadi Olímpic. El Sant Boià, de Jordi Martínez, que és un dels homes que continua marcant gols amb el seu equip, un ex del Terrassa, i esperem que aquest ex del Terrassa, que no... Bueno, amb el seu camp ja va marcar un ex, sí. Àlex Fernández, o sigui que esperem que... Ara té 4 partits al Terrassa complicats, bastant complicats. Després sí que venen 8 partits que sembla que són en aquests moments de la seva... de la seva lliga per intentar de guanyar aquests partits, aquests 8 partits, però ara cal recordar que ve el Sant Boi, viatgem a Vilassar, després vindrà el Manlleu de Jordi Dot i després la visita al Camp del Rubí. 4 partits complicadíssims. Déu-n'hi-do. Doncs deixem el Terrassa, seguim parlant però de futbol, repassem la Primera Catalana amb un empat, aquest sí que bo, del centre parroquial Sant Cristòfol. Repassem els resultats d'aquesta Primera Catalana, 19a jornada, Farners 2, Lloret 2, la Jonquera Ripollet suspès per el vent, un partit que es va suspendre i ja no va començar aquest partit, Masnou 2, Guíxols 2, Cerdanyola 3, Mollet 2, Vilassar de Dalt 2, Sant Cugat 1, Horta 2, Gramenet B 1, Sant Quirze 4, Avià 1, el Montcada 1, Sant Cristòfol 1, i el Peralada Granollers es va suspendre al descans, també per al vent, aquest sí que va començar, però el descans es va haver de suspendre degut al que dèiem, al vent. La classificació, líder el Cerdanyola amb 41 punts, segon el Farners amb 32, tercer l'Horta amb 31. El Sant Cristòfol ja és 12è amb 22 punts. Atenció, però, els mateixos que el quart per la cua, que és 15è, que és la Gramenet B amb 22, el Sant Quirze 16è amb 21, penúltim el Lloret amb 20 i el Cué, el Ripollet, tot i que té un partit menys, amb 16 punts. Déu-n'hi-do com està la cosa apretada per baix, eh? Sí, sí, encara està per decidir tot. Sembla que l'únic candidat ferm a l'ascens és el Cerdanyola, que va molt bé, precisament entrenat per el germà de Miqui Carrillo, Antoni Carrillo, i que dona la sensació que estan treballant bé i que tenen l'ascens a l'abast. La diferència de punts és abismal, eh? Sí, per això dic que és molt probable que el pròxim any, si continua Miqui Carrillo... Hi haurà molts equips vallesans, eh? Que en principi té contracte per 3 anys, depenent de la clàusula que pugui tindre, derbi entre germans. Es podrien enfrontar, no? Si continua també Toni Carrillo al Cerdanyola. Cerdanyola, Rubí, Terrassa, Déu-n'hi-do els equips del Vallès. Sí, sí. Bueno, jo crec que és el millor que pot passar, perquè aquests viatges a Sant Carles de la Ràpita, Escó i tot això... Perdoni, però em sembla que no... Tot i així, es té que felicitar els valents que van viatjar ahir, perquè van viatjar uns quants... Bueno, els fidels, els que no es perden un partit ni a casa de fora, i que van viatjar ahir i van anar fins a Sant Carles de la Ràpita fent un exercici de voluntat i de molta prudència a la carretera, perquè amb el vent que bufava era difícil fins i tot conduir. Molt bé, si us sembla, deixem el futbol. Parlem de hoquei, perquè hem de parlar del campionat de Catalunya de sala. D'Espanya, perdó, femení. Sí, i masculí també, tots dos, perquè per un cantó recordem que vam estar repassant al llarg d'aquestes setmanes el campionat de Catalunya de sala masculí, també la fase sector. Doncs bé, aquest cap de setmana s'ha disputat aquesta fase final a Madrid i l'Atlètic no s'ha pogut portar el títol, no ha pogut rebre el títol de campionat d'Espanya d'hoquei sala masculí, un títol que s'ha emportat al Complutense. Un Complutense que va derrotar en la final al Club de Campo. Sí, de fet, sempre entre Club de Campo i Atlètic es portaven aquest títol. Doncs bé, ara hi ha un tercer en discòrdia, que és el Complutense, que s'ha emportat aquest títol, el guanyar en la final al Club de Campo per 3-2. L'Atlètic va acabar tercer en superar 6-1 al Pozuelo. S'ha de dir que qui va privar que l'Atlètic pogués arribar a aquesta final va ser el Club de Campo, que en semifinals als Estrocs va derrotar el conjunt de Roger Paerols. Això és la mala notícia de l'hoquei sala. La bona notícia de l'hoquei sala és el femení, perquè l'Atlètic acompanyarà a la Gara en aquesta fase final del campionat d'Espanya femení d'hoquei sala, que comença aquest divendres al pavelló del Club de Gara, precisament. El Club de Gara com a club organitzador i l'Atlètic com a campió de la seva fase sector. Un Atlètic que va guanyar tots els partits, va golejar
el Sant Vicente d'Alacant, l'INEF de Madrid, i els dos partits més complicats que tenia contra el Júnior de Sant Cugat va guanyar 2-1 i 6-2 contra el Polo, en la qual cosa el conjunt d'Oriol Fèlix té aquest premi de disputar aquesta fase final sense cap tipus de pressió, perquè allà hi haurà doncs, equips com Club de Campo i Real Societat, que són evidentment els equips més forts femenins, però molt bona actuació de l'equip de Can Sales, que, com diem, serà juntament amb la Gara els dos equips terrassencs que seran en aquesta fase final del Campionat de Catalunya Femení d'Hockey Sala. Doncs enhorabona als equips. Això de la sala és el que dèiem moltes vegades, no? És creure-s'ho i preparar-s'ho bé. Possiblement hi ha poca tradició d'aquesta disciplina, Sí, però dins l'hoquei. Les notícies que ens arribaven i que han comentat també en la ràdio municipal era de que havia sigut un total èxit en quant a públic aquest Campionat d'Espanya que s'ha celebrat a Madrid. I el pavió era molt maco. A més a més, va donar la circumstància de que hi ha rivalitat entre el Club de Campo i el Complutense, i dos equips madrilenys, i això ha fet també de que, bueno, l'assistència del públic. I el Pozuelo, que estava allà al mig, que també és un altre equip madrileny. Bueno, fins i tot a la ràdio municipal el passat divendres el Roger Pallarols també ja mostrava el seu respecte per a la Complutense, que per ell era el millor equip que havia vist i que era un fair candidat a guanyar, i al final s'ha demostrat que no anava gens ni mica equivocat. Deixem l'hoquei, anem a parlar si em permets, si deixem l'hoquei, parlem de l'herba en 10 segons, perquè tal com vam avançar el passat divendres també a la ràdio municipal, bueno, no ho vam confirmar de forma oficial, però avui ja ho hem fet i ho podem fer, que Oriol Alcaraz, un altre terrassenc, estarà dins de l'organigrama de la Real Federació Espanyola de Hockey, serà el segon de Salva Indurain, o sigui, serà l'ajudant. I per altra banda, bueno, ja es va conèixer que Xavi Arnau... D'alguna manera torna a l'estaf de la selecció. Sí, bueno, en el seu dia ell bueno, havia participat molt, fins i tot va estar amb l'organització de la Champions League, bueno, diferents càrrecs que ha tingut, no? Però en aquest cas de forma activa participarà amb la selecció espanyola. També es va conèixer, això sí que ja es va dir fa dies, que Xavi Arnau seria el seleccionador sub-21 i un altre terrassenc, Ramon Sala, el seleccionador sub-18. En la sub-16 hi haurà un canari que és Quique Suárez. Molt bé, dit això, anem a parlar de waterpolo. No hi va haver-hi jornada masculina, sí que n'hi ha de femenina. Repassem els resultats a la divisió d'honor femenina de waterpolo, amb derrota de la Combinació Terrassa per 7-11 davant el Moscardó. Els resultats: Mediterrani 24, Concepción 3, la Latina 3, Sabadell 28, Sant Feliu 9, Sant Andreu 20, Saragossa 8, Mataró 14 i Navarra 16, Dos Germanes 12. La classificació: líder el Comtació Sabadell amb 33 punts, segon el Mataró amb 28, tercer el Mediterrani un partit més amb 26, quart el Moscardó amb 25. El Natació Terrassa és setè amb 18 punts, a la part baixa Navarra i Concepción. I una derrota, home, a priori es podia esperar. Moscardó és un equip que està dalt, la Natació Terrassa que segueix en aquest procés assegurada ja la Copa de la Reina, amb una temporada més que excel·lent. Es tracta d'anar acumulant, no? Sí, de fet era... Tot i així el resultat, 7-11, tampoc és tan disparatat. Es va maquillar al final, sí? Però sí que és veritat que el Madí Moscardó era el quart classificat, era amb una internacional medallista olímpica a Londres, en la qual cosa era un equip a tenir en compte, i aquí es provava el Terrassa si tenia alguna opció de poder, molt difícil, però poder-se apropar a la zona de play-off. La veritat que va començar molt bé les coses per l'equip de Xavi Pérez, perquè la veritat és que no s'havia complert ni 30 segons quan Alba Sánchez, aquí veiem la jugadora, una de les més destacades del Terrassa, va aconseguir aquest gol i va situar l'Oasi en el marcador. Va mantenir-se bé el Terrassa, tot i que té un gran potencial el Madrid Moscardó, un equip que juga molt directe, i gràcies a Andrea González i Laura López, aquesta jugadora Laura López, com hem comentat, medallista olímpica, medalla de plata a Londres, va aconseguir doncs, marcar 5 gols en aquest partit. En alguna cosa, aquestes categories, si hi ha algun que destaca, es nota molt. Evidentment, i també van tenir molt vigilada Gemma Gotés, l'autèntica golejadora del Terrassa, que només va fer un gol. Però bé, era un partit a tenir en compte, per veure les possibilitats. No és el partit del Terrassa són
els equips que hi ha de la seva lliga, Dos Hermanas, contra la Latina, Concepción, etc., que són els rivals que ha deixat lluny per no haver de mirar cap a baix. Evidentment que el Terrassa està molt bé, molt còmode classificat, i jo crec que té moltes ganes de que comenci aquesta Copa de la Reina Sant Feliu per veure si... És molt difícil perquè hi ha un clar candidat a guanyar aquesta Copa de la Reina, que és el Sabadell, però almenys intentar fer un bon paper en aquesta competició. Sí, el Sabadell no és difícil, és complicadíssim. És complicadíssim, no? Però, bueno, és pràcticament impossible. Però és una experiència més. Sí, sí, és una segona competició, és molt important, sí, sí. Un Natació Terrassa començarà la segona volta la propera setmana. La que ve, d'aquí dues setmanes. D'aquí dues setmanes, a la piscina del Mediterrani. Del Mediterrani, el dia 16, dissabte 16, a les 12 sí. del migdia. Molt bé, i abans d'acabar, anem a parlar d'esgrima, no? Sí, parlem d'esgrima perquè aquest dissabte es va celebrar a Terrassa, al pavelló municipal de Can Jofresa, la setena prova... Que mica en mica es comença com a consolidar Terrassa com una mica ciutat... Bé, perquè hi ha un, no sé, no? Hi ha un club... Almenys s'està apostant, no? Hi ha un club que és el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, va néixer fa 8 anys, i des de fa 4 que li estan atorgant competicions a la Federació Catalana d'Esgrima, i aquesta és la primera competició internacional que organitzava el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa al pavelló de Can Jofresa, amb 77 tiradors procedent de 16 països dels 5 continents. Aquí veiem, vull dir-lo bé, no vull equivocar, l'italià Lorenzo Nista, que va ser el guanyador d'aquesta setena prova. Evidentment que continua com a primer en el rànquing mundial el txec Alexander Chupetnik, però almenys veure aquesta competició en categoria júnior, estem parlant de joves de 18, 19 anys, alguns de 16, que eren cadets, que van disputar aquesta competició i veure aquesta modalitat de floret en categoria júnior i veuran els millors. A més, molts d'aquests tiradors acaben anant als Jocs Olímpics. Ja veurem la cita de Rio si veurem algun d'aquests tiradors. Pel que fa a la representació espanyola, destacar la cinquena posició aconseguida pel madrileny Guillermo del Bergue, que va estar a un tocat de passar a semifinals, però el tirador madrileny es va quedar en aquesta cinquena posició. La millor la classificació per un tirador català va ser de Josep Figueres, que va acabar 35è. Però el més important és això, no? L'organització d'aquest torneig internacional, d'aquesta prova internacional a Terrassa, que es va consolidant i es va posant un mapa, es va col·locant en el mapa de l'esgrima mundial. Estava mirant les imatges perquè estèticament sí, sí, és sí. espectacular, eh? No, i tecnològicament... És que no t'estava escoltant molt, Joan, de veritat, perquè m'he quedat mica sí. anonadat amb les imatges, no? I com celebren, i com celebren. Com celebren, i sobretot l'elasticitat i aquesta coreografia que fan, no? Sí, sí, l'estil que tenen. Sí. És aquells esports que s'han de veure per... Que l'alcalde Jordi Ballar va rebre una espasa d'obsequi del Club de l'Universitat de Terrassa, en la qual cosa sí. Si vol provar-ho, doncs hi ha una altra. Escolta'm, ja s'ha atrevit a fer una cursa, a fer una cursa, sí, atlètica, ara amb un floret, aviam. Quan comenci a tallar caps, ja ho veurem. Doncs porta't bé, Àngel. Bueno. Senyors, no tenim més temps, hem de deixar aquí. Gràcies per tot, tornem la propera setmana. No sé si vol afegir alguna cosa més. No, bon carnestoltes, perquè no hi ha competicions. No, categories inferiors, està tot molt aturat. I per tant... L'has disfressat dilluns, que bé, o no? Jo ja vaig de l'any. Sí? Paga la multa que et van posar diumenge allà... Sí, aquesta és una altra. A Sant Carles de la Ràpita. Sí, no me'n recordaré, de Sant Carles de la Ràpita. Encara no sé per què, per això, encara no ho sé. Àngel, Joan, gràcies, fins la propera. Tornem la propera setmana, aquí a Canal Terrassa, a la jornada, que vagi bé.